Aquesta és una presentació per a l'assignatura del TIC del curs de capacitació de la Universitat Miguel Hernández i tracta de la història de la guitarra elèctrica. En la dècada dels 20 del segle passat, les orquestres de ball i de jazz als Estats Units usaven diferents tipus de guitarra, però el que tenien en comú és que totes feien un paper d'acompanyament, atès que el volum que podien produir no era suficient per emprar-la d'una altra manera. Per solucionar aquest problema, enginyers com Lloyd Lloar, de la fàbrica de guitarres Gibson, va començar a experimentar amb imants fins a crear una pastilla que es podia instal·lar en qualsevol guitarra per augmentar el seu so amb tota la potència que un amplificador fora capaç de lliurar. No obstant això, a efectes pràctics, hi havia un problema amb aquest tipus de guitarres, i és que quan es pujava el volumen de l'amplificador, la vibració generada pels altaveus es transmetia al cos de la guitarra i produïa una molesta distorsió coneguda com a feedback o retroalimentació. Per solucionar aquest problema de forma lògica, es va pensar que per evitar aquesta vibració calia augmentar la massa de l'instrument. I així és com neix la guitarra elèctrica de cos sòlid. Un dels primers a crear aquest tipus d'instrument va ser Les Paul, que va construir una guitarra amb el mànec d'una Gibson i un bloc de fusta de pi. Ja en la dècada dels 50, Leo Fender va ser el primer fabricant de guitarres elèctriques en sèrie, amb la seua Fender Broadcaster, que més tard va passar a anomenar-se Fender Telecaster. La seua idea era crear un instrument per peces que fora assequible econòmicament i que es poguera substituir els seus components en cas d'avaria. La Telecaster es caracteritza per la seva simplicitat i pel seu so típic que surt de dues pastilles de bobinatge simple, especialment efectiu en guitarres rítmiques. S'ha emprat en diversos estils com el rock dels anys 60, el punk, el country, i avui dia es segueix usant per artistes tan contrastats com Bruce Springsteen. L'èxit de vendes de la Telecaster va portar a Leo Fender a construir un nou disseny que és probablement el més famós al món de la guitarra elèctrica, la Stratocaster. Aquest model es caracteritza per tenir un cos més ergonòmic que el de la Telecaster i per incloure una tercera pastilla. La Stratocaster és possiblement el model de guitarra elèctrica més venut i usat per la seva varietat de sons gràcies a les seues diferents combinacions de les tres pastilles. Artistes com Jimi Hendrix o Eric Clapton van ajudar a la seva popularització. I són habituals les rèpliques d'altres marques, algunes autoritzades com les Squire o Behringer i unes altres no com les Fernandes o les Tokai. L'èxit que va tenir Fender i la seva producció de guitarres de cos sòlid en sèrie va portar altres fabricants a interessar-se per aquest mercat. En 1952, el fabricant Gibson es va associar amb el guitarrista Les Paul per crear un dels models més utilitzats en el rock, la Gibson Les Paul. La Gibson Les Paul és una guitarra de cos sòlid, normalment de caoba, amb tapa d'arce. El mànec és encolat i compta amb dues pastilles de bobinat doble, també anomenades humbuckers. Al principi, aquesta guitarra estava orientada al jazz, ja que Les Paul era un guitarrista de jazz, però aviat va començar a usar-se en altres estils. Avui dia, la guitarra segueix comercialitzant-se i s'ha convertit en una icona de la música rock. Artistes com Slash, guitarrista de Guns N' Roses, o Jimmy Page, de Led Zeppelin, són alguns dels usuaris més populars en aquest gènere. Però artistes més pop també la utilitzen, com John Squire, de Stone Roses, o The Edge, guitarrista d'U2.
Durant la dècada dels 70 i 80, Fender i Gibson es van convertir en la referència al món de la guitarra elèctrica. No obstant això, el seu alt preu feia que estigueren fora de l'abast de la majoria dels guitarristes, sobretot principiants i aficionats. Així doncs, moltes marques van comercialitzar imitacions més assequibles al gran públic. Inicialment, aquestes imitacions no van suposar una amenaça, ja que la seva qualitat no es podia comparar amb les grans marques. No obstant això, quan marques com la japonesa Tokai va començar a perfeccionar els seus instruments amb una relació qualitat-preu molt més concorde, van aparèixer els primers problemes de competència. Això va portar a Gibson i Fender a fabricar alternatives que pogueren competir en aquest mercat. En el cas de Fender, va portar part de la seva producció a altres països com Corea o Mèxic, on fabricava i fabrica guitarres de menor qualitat que les que eixen de la seva planta als Estats Units, però que els seus preus les fan assequibles a un major nombre d'usuaris. Al seu torn, van aparèixer companyies que van començar a guanyar reputació amb els seus propis models, com és el cas de la japonesa Ibanez, que és una signatura molt respectada avui dia i pot competir en qualitat amb Gibson o Fender. En els anys 80 es va obrir camí als Estats Units en arribar a acords amb guitarristes com Steve Vai o Joe Satriani. Avui dia hi ha infinitat de possibilitats de combinació de components en les guitarres, des de Stratocasters amb pastilles dobles a Les Pauls de pastilles simples, P90. Així mateix, a part d'aquests dos models, existeixen uns altres que també estan molt estesos i són d'ús comú entre guitarristes de diversos gèneres. Un d'ells és el model Gibson ES-335. Va ser llançada per la companyia en 1958 i és una guitarra elèctrica semisòlida. És a dir, el seu cos no és massís, sinó que té cavitats en el seu interior per augmentar la seva ressonància, però tampoc és buit, ja que posseix un bloc central que ajuda a moderar el feedback que generen les guitarres buides amplificades. També Gibson ofereix un altre model molt estès, la SG. Va néixer com una millora de la Les Paul i es caracteritza per ser més lleugera a causa d'un cos més estret i per tenir un doble cutaway. És el model preferit de guitarristes com John Densmore del grup nord-americà The Doors i per Angus Young de AC/DC. Quant a Fender, trobem al seu catàleg molts models al llarg de la seva història, des dels més usats com la Fender Jaguar i la Jazzmaster. Són dues guitarres que també s'ofereixen amb infinitat de combinacions i es caracteritzen per la seva palanca de trèmolo i per un so més contundent que les Stratocaster. Finalment, encara que les guitarres elèctriques se segueixen fabricant avui dia de la manera tradicional, no deixen d'aparèixer innovacions amb més o menys èxit. Una d'elles és la incorporació de sistemes MIDI, que permeten connectar la guitarra a un sintetitzador i obtenir emulacions de sons de qualsevol instrument. Moltes gràcies per la vostra atenció.